Bueno, em sembla que jo sóc la primera en començar a fer una petita explicació de què, en què ha consistit aquest treball de la nostra COP, que és d'estandardització de processos a les oficines de turisme, i a mi em tocarà explicar la part de en què consisteix exactament la COP d'estandardització. En aquesta primera part, que és l'explicació de com es va crear aquesta COP d'estandardització i per què, tenim primer la fixació de lo que és els objectius de per què vam triar fer aquesta i no pas una altra. No? En primer lloc, el que volíem era crear un sistema que fos vàlid per a totes les oficines de turisme de Catalunya, que permetés crear un sistema de gestió de la qualitat que fos vàlid per al compliment de l'article 6.3, l'apartat E, concretament, del decret 66-2014, i que fos un treball que tingués una continuïtat en el temps, que no fos limitat només en aquell temps que va durar la creació de la COP, sinó que es pogués continuar treballant sobre aquesta línia, que fos, per tant, ampliable i que es pogués anar actualitzant periòdicament en funció de les nostres necessitats. I bueno, en un inici, aquestes oficines de turisme que veieu aquí van ser les que vam començar i les que hem estat treballant sobre aquest tema. Llavors, ara cedeixo la paraula a l'Izaskun. Molt bé. Hola, aquí. No sé si se sent. No? Ara? Vale. No. Vale. Soc Izaskun de l'Oficina de Turisme Comarcal del Berguedà i us explicaré en dues paraules com ens vam organitzar. Llavors, bueno, a la primera reunió vam decidir establir uns rols. Vam decidir que tindríem dos moderadors, dos administradors de continguts i un administrador tecnològic. Després, per diferents motius, vam haver de fer uns canvis, vam canviar els dos moderadors, vam veure que els administradors de continguts no tenia gaire sentit, vam eliminar, i l'administrador tecnològic, aquest ens va costar una miqueta de trobar-lo, però bueno, el Pablo ens va ajudar, i amb uns tutorials, i bueno, ens va posar una miqueta al dia. El repartiment de treball, el primer que vam fer quan ja havíem decidit en què volíem treballar, va fer un llistat de cada una, bueno, vam fer una mena de fitxes, cada un vam exposar totes les fitxes que podrien haver, que podíem fer, vam decidir quines eren imprescindibles que les havien de fer i vam deixar ampliar un llistat per, bueno, que es podien ampliar aquestes fitxes. Després cadascú va escollir, segons els seus interessos o els seus coneixements, cadascú va escollir la fitxa que volia fer. Van començar a fer-les, el primer em sembla que va ser el Carles, va fer una fitxa. Sí, va ser una mica conflictiva. Sí. Sí, va ser la primera, la vaig agafar fàcil per liar-la una mica, no? Sí. Doncs el Carles va fer una fitxa i bueno, després de la seva ens vam adonar que havíem de seguir un ordre. Sí, sí. Sí. I vam fer com un estàndard a seguir per les altres. Va ser, les altres les vam tenir més fàcil perquè bueno, ell va fer l'experiment i nosaltres sí. Hi vam seguir. I bueno, va ser bastant fàcil, ja tenies el model a seguir, ja tenies el tema del que volies parlar i senzillet anar seguint. Una vegada que cadascú ja tenia feta la seva fitxa, el seu ritme, cadascú quan li anava bé, les posava al resta del grup i fèiem, bueno, debatíem una miqueta, això ens sembla bé, això no, i anàvem fent. I això, vam donar les fitxes per correctes. Després van fer reunions presencials, en van fer 4, 3 a Barcelona i una a Figueres. La primera que van fer va ser el 9 de febrer a Barcelona, aquesta va ser per conèixer-nos, per repartir-nos la feina, com us havia dit, amb els moderadors, els administradors, i bueno, escollir el tema i fer una miqueta que volíem fer. A la segona va ser com una mena de reajust, el que veien que funcionava seguíem i el que no el vam reajustar. A la tercera va ser a Figueres, ja teníem les fitxes fetes, ja teníem impreses, ja teníem el paper i va ser molt més fàcil corregir, donar-les per bones i fer unes pinzellades a cada una d'elles. I la quarta i última reunió la vam fer aquí a Barcelona el 27 de setembre i bueno, va ser una mena de resum i una mena de preparació a aquesta reunió.
I bueno, també vam fer sobretot converses per mail. Sí que ha estat presencial 4 vegades, tampoc ha estat molt dur durant tot un any reunir-nos 4 vegades, poder no hem anat a totes, però hem pogut anar seguint. I bueno, treballar per mail, suposo que el grup, que no estem acostumats, m'imagino que cadascú treballem a la nostra oficina, en el nostre petit món, i això de compartir-nos és una mica difícil, però jo crec que ens va anar bé. I anar seguint per reunions, sobretot per mail, ens hem comunicat per això i la feina ha estat senzilla de seguir, no ha estat gaire dur. I, bueno, més o menys així ens hem organitzat. Això que li tocava la xavala, aquella, la Maria. Aquesta part no sé si la Maria era qui havia... Això li tocava la Maria. Doncs jo mateixa l'explico, que no hi ha cap problema. A veure, les principals dificultats que ens hem trobat, com que això és una COP oberta, ens trobem que hi ha oficines de turisme a part de moltes tipologies diferents, de molts territoris diferents. Llavors, el principal inconvenient que ens vam trobar era trobar disponibilitat de temps i de mobilitat per fer aquestes trobades presencials. Vale? I una mica al principi el tema d'organització del grup. Nosaltres vam crear un grup, hem treballat sempre amb el Google Drive i clar, la dificultat, els nivells de coneixement del Google Drive d'alguns era més alts, d'altres més baix, però per això el Pablo ens va donar suport en tot moment perquè ens poguéssim... Llavors al principi la dinàmica va ser una mica més lenta perquè fins que tothom s'adaptava a treballar amb aquest sistema, però després bueno, ens hem intentat posar d'acord en tot moment sobre els dies de trobades presencials i els llocs, qui ha pogut anar s'ha apuntat i qui no ha pogut anar ha faltat i després ens hem comunicat tot sempre per mail. Vale? Llavors creiem que hem aconseguit fer una bona feina en aquesta primera COP perquè hem aconseguit assolir el 100% dels objectius que ens havíem plantejat, que són els primers que hem dit, o sigui, la primera diapositiva que hem mostrat. Hem creat un manual bàsic de qualitat que fos vàlid pel decret 66 de l'any 2014, que tingui una continuïtat amb el temps i que sigui ampliable. O sigui, ara hi ha un número de fitxes que em sembla, si no m'equivoco, que són 6, 7 fitxes, en total són les de temàtica més bàsica que hem cregut que eren imprescindibles per poder acabar en aquesta COP i aquestes fitxes segueixen estant obertes per si qualsevol altre company les veu i vol fer alguna aportació o fa algun apunt que ha trobat alguna cosa que no és del tot operatiu o el que sigui, estan obertes que es puguin continuar modificant en el temps. I ampliable en temàtica, si qualsevol altre, en altre moment, qualsevol altra oficina, qualsevol altre company diu doncs jo aquesta faig... tinc aquest procediment a la meva oficina i crec que pot ser d'interès per la resta d'oficines, pot crear una fitxa nova. O sigui que es tracta d'això bàsicament i bueno, en principi aquesta part ja estaria el sí. Resultat del projecte. Sí, bon dia a tothom. Em toca explicar-vos el resultat final de tot el que busquem, que és crear el producte de coneixement, o sigui el producte turístic per una banda, que es tractarà en la COP posterior, i ara parlem del producte del coneixement, no? Recordem que les comunitats de pràctiques comencen amb un debat sobre un tema concret. Aquest debat, gràcies a les aportacions del grup, va evolucionant, entre tots li anem donant forma, fins que entre tots creem el que es diu el producte del coneixement. El que passa que al producte del coneixement li hem de donar una forma, l'hem de formalitzar escrita, no? Llavors el que fem és el que dèiem, no? Crear les fitxes de producte. Com diu el PowerPoint, es tria la fitxa com a suport més adequat. En principi no sabien si fer Excel, si fer Word. Vam agafar l'Excel mitjançant el Google Drive, no? I és el sistema més àgil i flexible, els processos s'identifiquen de forma separada i el que deia la companya, no? Quan més necessitats, més fitxes. Aquí el que es tracta és d'això, de buscar temes que generin una mica de conflicte o de dubtes i anar fent fitxes per sortir de tots aquests dubtes, no? Llavors entre tots vam agafar doncs, una estructura uniforme, una estructura fixa de les fitxes. La fitxa sempre comença pel nom del procés, per exemple, atenció telefònica, normes de cortesia, objectes perduts, no? Allò seria el títol de la fitxa. Després fiquem una breu descripció on fiquem doncs, bueno, els principis bàsics, diguem-ne, després la normativa aplicable en el cas de que hi hagi normativa, perquè hi ha moltes fitxes, per exemple, la que vaig fer jo d'atenció telefònica,
que no hi ha una normativa aplicable clara, sí que trobem, en tot contrari, per exemple, en la fitxa de gestió de reclamacions, no? Hi ha una normativa clara de consum i allà ficàvem la normativa, no? Després hi ha un apartat de principis, que són temes a tenir en compte importants. Després el procediment, no? Per exemple, a la fitxa d'atenció telefònica, els procediments clars d'atenció, no? L'acollida, escolta, missatge de resolució, etc. No? Llavors, això, el que comentàvem, jo volia explicar l'anècdota aquesta, no? De que, bueno, innovar, fer alguna cosa nou sempre costa, no? Llavors jo vaig donar el tret de sortida amb una fitxa fàcil, que era la telefònica, i del grup una oficina se'ns va tirar a sobre de bon rotllo, no? Es va dir, escolta, que això és molt fàcil, no? Però jo realment quan la feia, jo no pensava en nosaltres ni en vosaltres, no? Que jo veig aquí que hi ha gent que porta 15, 20 anys a les oficines, jo la feia pensant en el jovent. És a dir, gent de nova incorporació, interins, becaris, gent en pràctiques, que moltes vegades estem a plena temporada, la gent ens fa preguntes i realment no tenim un manual o algo que diguis, mira, llegiste això o mira't això, que els protocols són aquests. Els hem fent entre tothom. Llavors, aquí el que es tracta en les comunitats de pràctiques és crear un nou model de qualitat, un gestió de qualitat, un manual que serà vàlid per tothom. Sí que és cert que aquí molta gent dirà, escolta, que jo tinc la meva carta de serveis, no? A la meva oficina o al meu ajuntament hi ha un manual de bones pràctiques. Sí, però no es tracten tots els temes i els temes aquests seran de tothom, de totes les oficines. Catalunya, la realitat és molt diversa en quant a oficines. Tenim 200 oficines de costa, oficines de muntanya, però tots tenim un talent. Es tracta de compartir talent en benefici del col·lectiu. Llavors, això el que pretenem és això, tot això de les comunitats de pràctiques. Ah, sí, la fitxa. Sí. Bueno, aquí tenim un exemple de fitxa. Bueno, si es veu molt bé, a dalt el procés, el nom del procés, la descripció, la normativa, però és que no la veia ni jo a l'ordinador meu. Vale, ho trobareu penjat a la web i tothom podrà consultar. No? I el que es tracta és d'això, que entre tothom, per exemple, atenció a discapacitats, no? Pues avui podem formar COPs, comunitats de pràctiques, per parlar d'aquest tema, o atenció en cues, no? Què fem? Quins protocols penseu? No? Llavors, es tracta d'anar fent temes i a la llarga, pues, entre tots, haurem fet un manual d'oficines, un manual de qualitat, que és una utopia, no? Volis, no? Però entre tots ho podem fer. No? Sembla una utopia, però entre tots, si anem sumant cada any coneixement, el que es tracta és d'això, és d'anar sumant i anar guanyant. No? La idea és aquesta. Si voleu fer alguna consulta, algun dubte, alguna cosa, si algú es vol apuntar a crear alguna fitxa nova. Sí, sí. El que es tracta és d'això. Això ho podreu veure tot penjat a la web, aquesta que sortia, oi que sortia al principi? Nosaltres vam fer aquest any l'atenció telefònica, gestió de reclamacions, objectes perduts, normes de cortesia, gestió de magatzem, alguna cosa més, sistema d'informació exterior, temes que generen una mica de debat i van sortir l'any passat i ara estem tractant de, bueno, entre tots anem fent el que es diu el producte del coneixement que us traslladem a una fitxa, no? Llavors, en el futur, jo que sé, imagina que surten un munt de temes, doncs clar, tots tindrem a cada oficina com un manual on el que parlava, no? Imagina que tens un interí, el dèiem a la teva oficina, dius, escolta, quan tinc una reclamació què faig? Doncs mira, llegeix-te això, com agafeu el telèfon, quins protocols? Pam. Perquè a dia d'avui realment cadascú diu la seva i no queda res escrit, no? Sí, sí. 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 El que passa, sí, està clar que hi ha altres sistemes de qualitat, com deies, el sistema ISO, la Q. El que passa que en altres, cal remarcar també que el decret de xarxa d'oficines, per accedir a segona i a primera categoria, fa un especial incís sobre aquest tema i diu que hem d'acreditar un sistema de gestió de qualitat. Nosaltres el que estem fent és això, una gestió de qualitat. Aquestes fitxes les passem a la Direcció General de Turisme, que les aprova, les confirma, les aprova i s'aniran arxivant. Llavors, aquella oficina que vulgui accedir a segona o primera i acrediti que compleix tots aquells requisits, doncs en aquella part, el gestor de qualitat, se li donarà l'okay, no? Vull dir, aquests sistemes, la ICO, la Q, la ISO, són sistemes cars, difícils d'actualitzar, i a més aquest estarà fet entre nosaltres i l'únic és això, no? Que pot tractar més temes que sorgeixin entre les oficines, no?
Hola, bon dia. Primer de tot, felicitar-vos per la vostra feina. Sí. I després volia que expliquéssiu una mica quin ha sigut, quina dedicació heu tingut que tenir extra per fer aquesta, per col·laborar a la COP. Bueno, Luis, no tot és, a veure, com era en grup, les dificultats que teníem eren bàsicament d'emails, no? Per exemple, ella potser una setmana la té forta, jo la tinc fluixa, l'altra clar, està un fan trip, l'altra està un press trip, llavors coordinar això era difícil. Però el tema, a veure, innovar, crear algú nou sempre costa i espanta fins i tot, no? La gent al principi quan sent això el coneixement no dius realment què fem aquí, no? És tan fàcil com sumar idees, sumar talent i plasmar un paper, no? Això avui dia en les noves tecnologies via Google i Drive es va fent i el resultat ha estat molt positiu, jo crec. Jo crec que al principi va costar, no? Al principi va costar, però bueno, després anàvem veient, te vas donant compte que tot suma. Clar, costa perquè és adaptar-se a una nova manera de treballar que no estem acostumats, sí. Però un cop agafes la dinàmica veus que és molt pràctic i és el que diu ell. Sí. Totes les oficines a més tenen una realitat molt diferent. Jo sóc, per exemple, d'un municipi que és d'interior, més aviat de muntanya, potser té més puntes de treball cada setmana, però entre setmana estic més tranquil·la, l'aeroport té una altra realitat totalment diferent, llavors cadascú ha fet segons les seves possibilitats. Potser jo em podia mirar el material en un moment determinat i fer una aportació i una altra persona pues, feia la revisió d'aquella fitxa quan podia. Però per això bueno, hem tingut un marge de temps i que al final ens van marcar una data límit per tenir-ho tot acabat i en aquest aspecte ha estat funcionat bé, molt sí, bé. Sí, sí. Hem fet bastant. Els problemes que hem tingut és de llenda. Tothom, les plantilles, ja ho sabeu, les plantilles de turisme són el que són limitades. I quan no estem a un lloc, estem a una reunió, i quan no sé què, mai trobes el moment aquell que dius, mira, em concentro en aquest tema, no? I has de fer alguna cosa concentrat. No? Però per lo de més, l'experiència ha sigut bona. No? El fet de compartir coneixement, te dones molta compte que a vegades dius, mira, d'aquest tema sé molt, i després dius, hòstia, el Pablo és un crac d'allò, no? L'altre és una crac d'allò, i clar, això ho sumes, i queda millor, no? És el que es tracta d'això, compartir coneixement. Jo el que m'emporto d'haver treballat en aquesta COP, sobretot, o sigui, a banda de conèixer altres companys que tenen realitats diferents, que tenen experiències diferents i que sempre aprens coses, és crear això, un repositori que jo en un moment determinat jo pugui dir, ostres, em trobo, vull implantar això a la meva oficina, no tinc ni idea de com es faig. Jo vaig a aquesta pàgina web, miro, ai mira, hi ha una fitxa d'això, m'ho llegeixo. I potser d'aquella fitxa que l'ha fet una persona que està superhabituada a treballar en aquest tema ho ha explicat com ell ho fa, no? O ella sí. Ho fa a la seva oficina. Jo puc aprofitar només una part perquè no s'adapta al 100% a la meva oficina, però ja em dona unes pautes, em diu quina legislació hi ha, si és que existeix, no? I jo crec que això ja és... És un avenç, sí. Exactament, o sigui, jo crec que això ja és molt positiu. Que tens un dubte amb aquestes trobades que fem, que coneixes a persones, truques per telèfon, mira, això no m'acaba de quedar clar, però tu exactament com ho saps? Si no coneixes a ningú, sobretot ens passa a municipis petits, que si no surts d'allà et trobes moltes vegades sol, que dius ara em passa això i ara què faig? Sí. En canvi d'aquesta manera, sigui sí. Presencial perquè coneguis a la persona o puguis tenir aquest suport web, és molt positiu i molt enriquidor, de molta ajuda jo trobo. A més amb professionals de la teva branca. Sí. No, que es tracta d'això de formalitzar el que fem. Jo el que passa és això, que a vegades a l'estiu algun interí o becari te feia preguntes, no, escolta, quan hi ha una reclamació realment què feu? Exacte, i clar, sí, estàs sí, a la temporada, potser li fas un resum tu ràpid, però diu, canvi ara, quan sí. Tinguem això, aquest manual, li ensenyarem i això és bonic, no? Diu, escolta, està tot reglamentat i pautat entre tothom. Animeu-vos a fer cops i quanta més gestió del coneixement, millor, anirem avançant. No tingueu por pel tema, jo vaig rebre per totes parts, però és igual. Si és fàcil el tema, no us preocupeu, ja l'aliem. M'està donant... Ara, gràcies.